Tenim una mala notícia i una de bona per donar-te. La dolenta. Hi ha falsos inspectors de gas. Amb carnets falsos, notificacions falses i trucades falses. Sí, és una estafa. Però ara ve la bona. És molt fàcil prevenir-la. No obris la porta a desconeguts sense cita prèvia personalitzada. Quan toqui la inspecció periòdica pots trucar a una empresa instal·ladora o te la vindrà a fer la teva companyia de gas. En qualsevol cas, no paguis res. El cost es carrega sempre a la factura del gas. En cas de dubte, truca al 012 o a un instal·lador de confiança. N'hi ha al teu barri. Són assessors energètics professionals i vetllen pels teus interessos. Si tens dubtes, truca a un instal·lador de confiança o al 012. I si en desconfies, truca al 112. Als estafadors, cap oportunitat.